Puertas Abiertas. De la mañana, 7 minutos, Portes Obertes, Puertas Abiertas en CV Radio. Nos entra un fantástico solecito de la mañana valenciana aquí en el estudio que rebota en la mesa. Lo que pasa es que el sol va rápido, nos va a durar poquito tiempo, así que disfrutemos mientras dura. Ana María Merenciano, con quien hablaremos dentro de unos minutos. ¿Ves, Ana María? Qué estudio más curioso. Fíjate, te entra el sol en la mesa, luego se va, ¿eh? ¿Qué tal, Ana María? ¿Bien? Muy bien. Bueno, ahora hablaremos, ¿no? Claro, Vicente. Ana María Merenciano es vicepresidenta de la Delegación Valenciana del Colegio de Geógrafos de España. Así es, de la Comunidad Valenciana. Oye, pues me pareces muy joven, ¿eh? Eso me han dicho varias veces, pero sí, la verdad es que somos muy jóvenes ahora mismo en la Junta de aquí. Sí. Sangre nueva, eso siempre va bien. Seguro que sí. Bueno, con ella vamos a hablar de otros temas, pero será después de las historias que nos traen nuestros compañeros cada martes, les tafaneries, les historietes valencianes. Hoy con el título de Els últims roders de l'Horta, con la locución de Kiko Ford y la música de Carles Hernández. Conole, fill de Torrent, que mala sort que has tingut. Al final de la correguda, t'han colgat sense taüt. A principis del segle XX encara n'hi havia roders per les muntanyes valencianes. A casa nostra, el bandolerisme es remuntava a l'expulsió dels moriscos i havia revifat amb la guerra contra el francès i durant el sexenni democràtic. Tenim tractaments literaris notables, com ara L'últim roder, de Josep Franco, o Pana negra, de Joan Olivares. Tanmateix, el dels roders, els bandolers nostrats, és encara un fenomen més bé ignorat. Cap a 1900, les partides de José Manuel Llorca, conegut com Pinet, i Agustín Granero, el Chato de Xella, atemorien els pobles de la Marina Baixa o la Canal de Navarrés. Però estos roders corrien per contrades de difícil accés, allunyades de les grans ciutats. Tot el contrari del que passà amb Fernando Castillo Carratalà, que capitanejà una colla de roders pràcticament a les portes de València. Fernando Castillo va néixer a Torrent el 1878. Tenia, almenys, un germà major, Manuel, i una germana, Concepción. Font llauraor. Conreava horts o feia jornals a la taronja, a baix del sol, la qual cosa li havia deixat la pell morena. Un dia, a punt de fer la vintena, es fartà de l'hort o dels jornals i forma una colla de roders. El seu pèl totalment negre i la barba molt escassa palesaven la seva joventut. Es feia dir Conole, o Conolé, que era el malnom de la seva família. La serra Perenxissa o els barrancs de l'Horta Sud eren un terreny adobat per a robatoris i permetien resguardar-se de la Guàrdia Civil. Un dia assaltaven traginers que anaven solitaris pel camí d'Alboratx a Silla i un altre dia furtaven a un mas o una alqueria aïllades o s'atrevien amb les riqueses d'una església. Sempre amenaçaven violentament a les seues víctimes, fent-les creure que eren capaços de matar-les immediatament. Exhibien armes de foc i tenien l'aparença de persones amb poca cosa a perdre. A Conole li acompanyaven Miguel Siscar, anomenat el Manco, Pasqual Ballester i Lamberto Carbonell, de malnom Corneta. Conole, el Manco, Ballester i Corneta es movien amb habilitat per la serra, però també passejaven ufanosos pels carrers de Torrent. La Guàrdia Civil els perseguia, però sempre s'havien escapat.
a voltes fent ús d'armes de foc. Finalment, el dijous 24 de febrer de 1898 foren capturats. Connolly fou jutjat i condenat amb duresa a 22 anys de presó. A l'estiu de 1900 s'ordenà el seu trasllat a la presó de Ceuta. En aquella època, el penal de l'Acho es considerava la pitjor presó espanyola, un establiment atapeïts de delinqüents perillosos, bona part dels quals estaven condenats a cadena perpètua. Però mentre era portat en ferrocarril des d'Alcázar de San Juan a Cádiz, on embarcaria cap a Ceuta, Connolly s'escapà aprofitant una parada a l'estació d'Espelull, a Jaén, on la màquina de vapor havia de repostar aigua. Curiosament, aquell entorn de Sierra Morena rememorava bé les aventures dels bandolers legendaris, com José María Hinojosa, el Tempranillo. Connolly torna a l'Horta, on continua fent de roder. La premsa especulava que el retorn del roder torrentí havia animat més accions del Chato de Chella i que, fins i tot, Pinet havia abandonat el seu refugi a Oran i havia tornat a practicar el bandolerisme a la Marina. La celebritat de Connolly va atraure nous membres a la seva colla. S'identificà el Confit, un germà llec d'un convent de Torrent. La gent afirmava haver vist una bona colla de foragits. Es parlava d'una dotzena d'hòmens, encapçalats per Connolly, que haurien muntat el seu quarter general en amagatalls del barranc que hi ha entre Paiporta i Picanya. La llista de les víctimes dels robatoris augmentava. A un home de Picanya, que llaurava al seu camp junt a la via del Trenet, li furtaren 15 pessetes. A un masover del Mas del Ràfol li en demanaren 1.500, i així contínuament. Com en el cas de Pinet, Connolly tampoc era un bandit vulgar. Les seues accions tenien de vegades un cert ressò romàntic o apuntaven una pretensió justiciera. Així, cap a la fi de l'estiu de 1900, Connolly li va remetre a l'alcalde de Paterna un taló de ferrocarril que corresponia a una caixa de consigna on els roders havien deixat els objectes que havien robat a l'església d'aquell poble. En la carta, el bandoler denunciava que el sagristà havia fet desaparèixer objectes valuosos de l'església. La premsa arreplegava també una declaració de Connolly, pot ser inventada, o si més no, endolcida per algún periodista. No lo he hecho a mal hacer, porque no soy un malhechor adocenado, sino para ejercitarme en un sport que me atrae y me seduce. Para dar muestras de mi audacia, que ha de ser ruidosamente aplaudida por el público en general, y para procurarme un anuncio pomposo y gratuito, que seguramente la prensa periódica no me lo negará, encargándose de hacerme célebre. La humanidad es débil y el esplendor de la gloria ofusca al hombre más modesto. Les autoritats prengueren mesures. El governador mantingué una reunió de treball amb el cap de la Guàrdia Civil i acordaren incrementar la vigilància a Torrent enviant parelles a cavall per les serres de l'entorn. El director general de penals remeté telegrames a tots els governadors civils d'Espanya, fent-los que s'interessaren per la búsqueda i captura de Fernando Castillo. Acompanyava la seva demanda una descripció tan breu com poc pràctica. Solter, nas i rostre regulars, alçada 1,60 m. Així tot, finalment, Connolly caigué. Resulta simbòlic que Fernando Castillo fora identificat quan baixava del trenet a l'estació de Torrent.
El ferrocarril de la Ribera portava menys de 5 anys en funcionament. Un roder viatjant en tren era el més contrari a l'èpica de l'home a cavall, que també explotaria anys després el western. El 19 d'octubre de 1900, Connolly fou reconegut per uns agents a l'estació de Torrent, quan baixava del trenet de les 4:30. Ell se n'adonà i fugí ràpid a la casa que ocupava, al carrer de l'Àngel, als arrabals del poble pròxims a l'estació. Alertada la Guàrdia Civil, posà el setge a tota l'illa de cases. Els agents passaven de corral en corral buscant el roder. Quan s'aproximaren al refugi de Connolly, començà un intercanvi de tirs entre Fernando, apostat a una finestra, i els agents. De colp es va fer el silenci. El roder no responia als tirs. Els agents penetraren a l'habitatge pel corral i es trobaren a Connolly estès a terra, amb un toll de sang junt al seu cap. No es podia determinar si havia mort per un tir de la Guàrdia Civil o si s'havia suïcidat. No se sap molt més de la banda de Connolly. Alguns continuarien amb xicotius robatoris. El Manco va ser detingut anys després per furtar un sac de cebes. Els altres cèlebres roders també tingueren finals infortunats. El Chato de Chella fou abatut per la Guàrdia Civil al barranc del Naro, a prop d'Anna, el 1904. I Pinet morí en el penal de Ceuta en 1909. Pocs anys després de la mort del roder torrentí, el juny de 1905, també va morir un germà seu en un accident. Era carreter i transportava fusters quan, en baixar el pont del mar, el carro volcà. Ell caigué a terra i unes fustes li colpejaren el cap. S'anomenava Manuel, tenia 31 anys i deixà vídua i 3 fills. Vivia al carrer Sant Francesc de Torrent i també era conegut com Connolly.